jo vos dic Daniel Codorniu Eloi. Per ventura no vos sonaràs, no? Però jo vos puc assegurar, i ho veureu, que dins el món de la pintura, i jo vos diré que a nivell mundial, és un dels noms consagrats. I l'he volgut conèixer personalment. He vengut aquí a Valldemossa i vull fer una xerrada amb ell. Vinga, què mos diuen, Daniel? Daniel! Com estàs? Això vol dir tu molt bé. En el quadre ben pintat. Vaja, sí que no té res que veure amb el que estem amb aquesta meravella de paisatge de Valldemossa que tenim, però per què tots aquests colors? El fons jo me pensava que era la tela verge. Home, damunt una tela blanca com el pintar. Ah, sí? Sí. Com així, però? Bueno, jo pinto pinzellada dieta i clar, a vegades fes una pinzellada i si hi ha blanc no queda cobert, sempre tot espia blanc. I si hi ha un color, potser jo ja aprofito el color de baix, amb una voladura, i consigo aquí l'ull i tal. Això és veterania. Segur que sí. Simplement, vull dir, jo em va millor practicar el fondo amb un colors calents que freds, perquè sempre m'hi va fer damunt un calent, posar un fred, sempre queda més viu. I en canvi, jo va fer un color calent, damunt i tens una baixa freda, això... Sí, és diferent. Sempre queda mort. Clar, aquí pareix que el que té més interès és escampanar de sigles, no? Escampanar aquesta sigles. I doncs jo ho posaré de tal forma que me vingui damunt la divisió àurea del quadre. Ara, simplement és un problema de dir, bueno, això m'he trobat aquí, això m'agrada i vaig a pintar això i res més. I ara, a partir d'aquí, és un problema de fonament estètic, de dir, bueno, anem a veure aquí part de fer aquesta llum, aquesta... no sé, sintetitzat el que de coses que veig ara, ben són aquí part de resumir-les i en poques coses, en poques pinzellades, perquè aquí hi ha un problema que ja ho veureu, és real, això no mos espera el sol, el sol corre, què vull dir? En relació amb els altres, i jo tinc la feina de processar totes aquestes coses, no? I tu creus que essent una pintura la teva tan immediata, que neix ara mateix davant dels nostres ulls, i que jo m'estic impressionant dels colors i de les formes que estàs donant d'una manera pràcticament màgica. Tu creus que això ho pintaries igual cada vegada? O que canvia la manera de pintar d'una època a l'altra? Bueno, canvia, cada dia canvia. Cada dia canvia. He fet la funció, avui no hagués pintat. No hagués pintat una mica colors, perquè és setembre, vull dir, ara estem a setembre, vull dir, no és el llum avui, l'aventura, perquè devia ploure o el que sigui, no sé, el vent, molt està diferent. Perquè tu ets un pintor, tu no t'agrada agafar una fotografia o una postal, anar a l'estudi, o venir aquí prèviament i agafar els teus bocetos, els teus apunts, i anar a l'estudi i per ventura estar una setmana, dues, amb un quadre. Tu ets una persona que t'agrada venir aquí i el que en aquests moments reps és el que t'interessa que quedi plasmat a la tela. Exactament. No t'agrada gent el de l'estudi. No, això és una altra història. Això és una experiència vital única, que respon en aquest moment.
bledes per fer sopes. Ah, està bé, això, està bé. Filles per Filles? menjar si en vol cap. No, però sense sanes aquestes filles. Sí, Bones, dolces. dolces són molt bones. En vol menjar cap. Doncs, En volen home. vostès. Jo, Tenim, ja ho mengem, una. una. Mateixa. Tenim permís de senyor. Ai, de vinga. I molt de sempre. Ja m'agraden molt les filles. Les que peguen dins la carretera són per vosaltres. Ah. Enguany, com que vostè ara en És que són bones. Bones mos dona són. permís per anar baix. Mos crides d'aquí baix i doncs mos fa casa nosaltres. Senyores, i què trobeu d'aquest quadre que en Aquest Daniel està quadre? pintant? Jo voldria ja tenir moltes pessetes per comprar-lo, perquè ja m'agraden moltes quadres Molt pintats. Us heu fixat com és capaç de treure aquest paisatge, aquest home? És meravellós. Ja. No és copiar, això. I ara aquí, si ho veies en tu, dius, tu ja vaig segur, clar. Si poso un violeta per aquí, encara complet. I el violeta, després, o allà, o junt cap en els blaus, ja tenim tots les petres dels colors. Això, l'àurea, el ritme aquest, la imatge se llegeix d'esquerra a dreta. Ah, sí? Com a llegir? I tu entres aquí una escola per l'esquerra i has de seguir un ritme. Jo sé que ja vaig directament, aquí posa un blau per aquí i aquest quadre m'hi farà una melancolia que la composició m'ho demana. Bueno, te deixem fer així perquè... El deixem fer així, mos hem passat una hora baixa preciosa amb en Daniel Codorniu. Daniel, quan hi tornarem? Jo hi tornaré demà. Demà, i demà millor vendrem amb tu. Demà. Fantàstic, Mireu quina meravella.
el que es diu pintar, jo no l'he perdut el compte, però jo sé que tinc 62 anys i pràcticament tota la meva vida s'ha dedicat a la pintura, no? Hi ha hagut totalment una evolució lògica que ara és molt difícil de resumir en poques paraules, no? Tenc dels llibres que intento explicar un poc de cada rotllo. Jo havia necessitat veure coses que feia quan tenia 30 anys, 40, i a partir d'aquí m'ho vaig situant. Jo hi ha algunes de les coses que per jo són més significatives, és que he tingut una formació acadèmica, no? I he estat molts anys preocupat per aplicar aquests coneixements acadèmics, per fer una cosa correcta, per una sèrie de coses. I he tingut molt en compte no passar-me massa en fer coses que en aquell moment podien parèixer incòmodes, no? I ara em passa el contrari. Ara m'ho vull oblidar de la cosa acadèmica perquè sé que no em podré oblidar mai perquè ho tinc i me sortirà automàticament, el conscient no farà sortir, però necessito guanyar uns espais de llibertat i de tant en tant, sempre ho he fet això, he alternat la cosa acadèmica amb dibuixos o coses d'aquestes que jo feia exercicis de llibertat, me deixava dur i feia coses totalment diferents unes de les altres. Aquest quadre, que ara veureu, us explicaré, perquè de vegades us sorprendrà un poc, si us fixeu bé, la manera suelta, un comentari fàcil pot ser, home, aquest quadre, això no està acabat, això és una cosa... Bueno, s'ha de veure com està fet. Per arribar a fer aquest quadre, naturalment s'ha hagut de fer antes una sèrie d'estudis de figura, s'ha de tenir molta habilitat a fer figura en moviment, etc. de puntes, i això és un apunte que està fet amb una modelo, que en aquest cas és la mare d'aquesta criatura, hi ha aquest cavallet, que això era real, això jo el tenia davant jo. Aquesta nina, aquesta petita, se movia, i mentre jo pintava, anava del cavallet a la mare, se'n pujava a la mare i tal, i jo he hagut d'agafar el vol i he hagut de concebir el concepte total del quadre, la composició, i l'execució d'aquest element ha hagut d'estar molt ràpid. Actualment, la manera de pintar, aquí sabeu, si ens aproximem, si s'aproxima qualsevol fragment del quadre, a vegades es pinça suelta, no hi ha res llepat, i el concepte del quadre es transpira aquest moviment. Si un se fa idea que aquestes persones estaven en moviment quan jo pintava el quadre i mira com està fent la pinzellada, però no seria molt difícil comprendre l'assumpte. Ara, si un pensa que això és una fotografia, és una cosa estàtica, s'equivoca, perquè no, en el moment que se volia reflexar i que es va reflexar era aquesta situació. Quan mirava per la finestra i em creia que l'aire movia les branques, era la teva ombra, la mateixa que em va deixar aquelles flors
que ni imaginar podia que haguessis recollit per mi. Quan la gent li mostra els llibres que jo tinc, les coses, pues jo en els llibres he intentat explicar tota la meva trajectòria, el que jo he fet, el que estic fent, hi ha unes coses molt diverses les altres. Però a Mallorca, curiosament, hi ha una fixació en els temes de les marines i les barques. Jo crec que hi ha prejudici. Jo seguia pintant marines i pintant barques i bueno, les coses se pinten diferents, perquè si jo vaig aquí a la Figuera pintar la barca i jo he canviat la manera del meu concepte de pintura, doncs la pinto diferent, lògic no. Ara, en aquest moment, estic, no sé si és una fase que no sé si durarà molt o si es poden dir si sigui una fase, però faig coses preocupades per les textures. Antes m'acostava a veure la pintura, feia una pintura més llisa, pinzellada més concreta, més aferrada a la tela. Ara quasi escup la pintura, l'esquitx, empleia que era molt de pintura a vegades. I inclús ja empleia un suport que està saturat de pintura, que empleia a vegades les paletes, allà on jo he fet les mescles, i damunt d'aquestes paletes, aprofitant aquesta quantitat de color i de matèria que hi ha, a partir d'allí, jo faig una cosa més concreta. Llavors, en aquesta ocasió us ho mostraré i ho comprendreu d'una. Inclús és curiós perquè si fas una aproximació amb la càmera, que a vegades ho he provat, de veure un fragment només del quadre, dius això és una pintura abstracta. I més hi ha una quantitat de recursos tremenda, no? Perquè hi ha una varietat de textures, de colors, de formes, que queda... És com si se'ns contés música. És música, és poesia pura. Jo el dia que tinguéssiu clar és el que jo vull explicar, que és la influència del passat. És a dir, nosaltres no tenim necessitat cada vegada d'explicar en tot detall el que és una cosa, perquè tenim ja dins els nostres coneixements, dins la nostra experiència, ja tenim una informació que amb un mínim que ens insinuïn una miqueta ja comprenen les coses. Aquí, completament, que això aquí és una figura. En canvi, si miréssim fragment per fragment, però això,
i on són els braços i on són... Si ho mires bé, pues sabeu el volumen, sabeu inclús aquí la panxa, sabeu la cadera, sabeu com se polla, allà en una estructura òssea, bueno, i a l'espatlla, pues també sabeu perfectament el volumen vertebral, el braç que es van enrere, aquest altre braç que surt per aquí, és a dir, amb un mínim de coses. I després, molts podem dedicar, podem recrear en les formes, els valors plàstics de sobre, és a dir, no tenim per què certificar els valors plàstics per fer una cosa fotogràfica. En aquest cas, també es veu clarament que aquí predomina un interès per valors plàstics, les textures, el color, l'aigua, com està feta, l'espontaneïtat, aquesta cosa que ha nascut d'una execució ràpida, però una execució ràpida en aquest moment. Per arribar a fer aquesta execució ràpida ha hagut d'un estudi previ de molts anys. I si ho mirem bé, cada detall d'aquest té una bellesa perquè ens hem preocupat dels valors plàstics en si. Ara vos vull convidar a veure una manera molt important, això. Són els dibuixos que vaig fer quan estudiava Belles Arts, tots els dibuixos de carrera, inclús a banda de Belles Arts, de Cingrés, que anaven als oficis i feien dibuixos amb la meva Cerdà i tal qual. I vam arribar a fer estudis de clar i foix, de 3 estàtues, una darrere l'altra. Aquí hi ha 2 exercicis d'aquests. En fi, llavors ho explicaré. Venim amb jo. Aquí podeu veure encara dibuixos d'estàtua, que des de passar la figura, en un model viu, feia un parell d'anys d'estàtua. Aquí hi ha els exercicis. Per sort els he pogut conservar tots. Tinc bastanta cosa. En aquesta etapa, ja calculo que tindria 13, 14 anys, fins als 15, 16 anys, màxim. Que és el que l'explicava antes, que vam arribar a fer 3 estàtues de l'altra per estudiar grisos i tot això. Aquí ja vam començar el primer curs de Belles Arts i ja era... perquè jo feia una idea, cada dibuix d'aquests eren 15 dies de feina. 2 hores cada dia, el professor, els corregia i tal, però dir això, ara pareix que no és res, però són 15 hores de feina morduda i feina intensiva, model tal. En aquesta primera fase, ens preocupàvem de l'espai geomètrica, de l'encaix, d'estudiar
solucions, pau, dir, de vides, ens preocupàvem d'això. En aquest cas, ja s'aprecia un dibuix més complet, més madur. Aquí ja havíem estudiat anatomia, perquè alternàvem el dibuix amb l'estudi d'anatomia, i ja hi ha un coneixement més articulat de la figura. Aquests dibuixos, no s'han de posar medalles, perquè així són meus, perquè jo no estic posant medalles explicant el bon si són els dibuixos. Estan els avells i un to. Dibuixa la realitat, que diuen que és la mateixa que la seva i la de tots. Dibuixa el somni, que conten és el mateix que el seu i que el de tots. Dibuixa les cares, els cossos, i és el seu i és el de tots els que tenen somnis i viuen una realitat com la seva. Aquest és un exercici en viu que veus el procés que emplea actualment per pintar, no? Mateix dur per concepte global de la taixa, ja faig el fondo. Bé, aquí hi ha el modelo, i jo, antes de començar, ja he estudiat la composició, en aquest cas, creat la àurea, aquesta visió àurea, aquest espai en relació amb aquest, i també aquest espai en relació a la vertical. Per aquí hi ha la posició àurea, la secció àurea. Jo sé que el punt d'interès de màxima harmonia d'aquest quadrat, aquest rectangle, és aquest punt, i he fet coincidir la cara, tota la visió som aquí. Ara, aquesta taca blanca, aquest fondó oscur, independentment hi ha una gamma de colors, pinzellar, això. Però l'estructura del quadre està composada d'una manera geomètrica. Després la pinzellada i la manera de fer, això és un problema d'habilitat de cada un que això dona molts anys de feina, actualment. I després atrevir-se també. Per això, aquest quadre no deixa de ser un quadre únic, original, mai havia fet, no he fet mai aquest quadre igual que aquest, i m'he hagut d'atrevir a fer una sèrie de coses, de fer pintura d'una manera despreocupada, però naturalment sense perdre de vista la visió del conjunt. Qualsevol explicació que pugui donar ja un dia quadre, doncs no està madurada, ja no és madurada. Jo ara aquest quadre sé com ho he fet, és a dir, sé quin he posat aquí davant, m'ha motivat el tema, he vist com ho havia de situar dins el quadre perquè tingués importància que jo vull que tingui cada cosa. Després
m'he equivocat segurament en moltes coses, m'he equivocat, no hi ha cap dubte, i aquest quadre no vol dir que quedi així, ni molt menys. El que m'interessa és que aquesta impressió que he tingut, que he volgut reflexar i que he reflexat en aquest moment, pues, se completi i hi hagi més força. Per tant, jo ara vaig a aquest prisma, ho he d'observar, ho he de mirar i segurament trobaré qualque cosa que m'ajudarà a completar aquesta idea. Davalla volant com un mocador, poc a poc, com una ploma que deixa de pertànyer a l'au, allò que es desprèn i després de la mutació té la mateixa identitat, la paraula de l'home que dicta el testimoni de tot allò en el que creu. Ara vaig a fer un exercici de llibertat que jo necessit per trobar coses noves i deixar lliure el subconscient i que surti les coses que han de sortir sense preocupar-me de sortir malament i sense cap trava. És a dir, la trava només hi ha una trava, que és la por. Si jo tinc por, segurament no sortirà res. El curiós del cas és que moltes vegades, quan he fet una cosa d'aquestes, caig sempre. Després dic, que m'he quedat curt, havia de fer més animalades. M'havia d'haver tradit més coses. I quan té aquest lapsus que mentre pintes penses, és quan la fotem. Quan se fot s'inventa. Que un ha de ser capaç vaja, el meu punt de vista, vull dir que sigui cert, això. Ha de ser capaç d'aterritzar a moltes coses. I si no, te deixes dur i ets una mica valent, de manera.
Música